Bueno, primer estava amb la família, amb els pares, i després vaig anar a l'escola Bodruna, de Manresa, i vaig passar a una escola d'educació especial a Barcelona per problemes de conducta i perquè no tenia amics i tothom em rebutjava i tot. Bueno, l'ajuda que he rebut, que he tingut més amics ara, perquè abans apenas tenia amics, companys, tinc una feina, tinc el meu sou, i ara, gràcies a Déu, la família també m'entén més ara, perquè abans era tot un niu de problemes, perquè la família no ens coordinàvem, ens discutíem i tot. Ara, gràcies al meu comportament i a la meva manera d'haver canviat, abans no em podien aguantar. Ja m'he anat controlant i m'he anat centrant. A la feina que ara estic millor, entenc si em fan alguna broma la sé entendre. Ara també tinc carnet de conduir i això és una cosa molt important per la feina. També hi ha els contres. També pots estar enfadat un dia, però se'n passa. Llavors l'altre canvi molt important que he fet és que amb mi parella estem fent vida. Estem fent vida de mica en mica, estem fent vida. De cara al futur. Un que m'agradaria molt és poder estar amb la meva parella i poder formar part de la nostra família. I jo de la d'ella. Hi ha entrebancs pel mig, però tinc fe que més endavant pugui sortir alguna cosa positiu. Que a la vida passen moltes coses a la vida, però no t'ho que passi no t'has de menjar cap. Vivències que he tingut jo, tan bones com dolentes, tinc una gran llista. I per ajudar, podria ajudar moltíssim. I ho faig. I ajudo molta gent.